Hola, molt bon dia a tots i a totes. Maria Luisa Renau, soc regidora de Participació Ciutadana i estic ací per a presentar el bus de la festa per a les festes de la Mare de Déu del Roser que tindran lloc del 8 al 10 d'octubre. El bus de la festa va ser una iniciativa que vam tindre a les festes del Roser, a les últimes festes del Roser del 2019 i que ara han volgut reprendre. Si recorden, el bus de la festa és un bus gratuït nocturn que eixirà del recinte fester i començarà el seu horari a la una. Hi haurà un autobús a la una, a les dues, a les tres anirà a la platja, a les quatre ja farà la volta al poble i a les cinc serà l'últim servei que farà aquest autobús. Vull recordar que és un bus gratuït nocturn i que la parada oficial d'on serà a les hores punta és en la confluència del camí Benafelí amb el carrer Manuel Vivanco. Ahir hi ha una gasolinera, la que diem la gasolinera del recinte fester, i ahir estarà l'autobús. Que hi serà, com he dit, a la una, a les dues, a les tres farem un servei a la platja, a les quatre i tancarem a les cinc el darrer servei. Les parades oficials que té aquest bus de la festa és al carrer Boqueres 365, al carrer 9 d'octubre, al carrer Transformador, al carrer Boqueres en la parada dels autobusos, al Pio 12 i després al centre social del carrer Sant Jaume. El recorregut és pràcticament el recorregut que fa el bus urbano. Hem añadit l'Avinguda Generalitat, carrer Sant Fernando, Avinguda Castelló, però lo important d'este bus de la festa, a part de que a banda de que siga gratuït i a banda de les parades que ja fa l'autobús, se podrà sol·licitar al conductor que pare en qualsevol moment del recorregut. És a dir, tenim cinc parades oficials, però a banda podrà, dins del recorregut que fa el bus, podrà qualsevol persona que puja podrà sol·licitar que al conductor que pare. I per això l'hem dit que també és un servei a demanda. Val. També vull dir que l'ús obligatori de mascareta, a banda de que puguen o no haver restriccions sanitàries, el que sí serà obligatori, perquè és un espai reduït amb molta que hi haurà gent, el que demanem és l'ús de les mascaretes. I per últim, vull dir que el bus de la festa, les nits programades seran segons la programació definitiva al recinte fester i si és necessari reforçar el servei, es reforçarà. Les nits que hi hagi actuacions al recinte fester, ho dic perquè realment no sabem encara la normativa que hi serà el dia 9 o 10 d'octubre i nosaltres estem pendents de que si se podrà fer actuacions. Totes les nits que hi hagi actuacions al recinte fester hi haurà autobús del bus de la festa. Es mantindrem informats a través de les xarxes socials de l'Ajuntament, a través de Televisió Almassora i a través de cartells que farem. Però totes les nits que hi hagi actuacions al recinte fester, hi haurà bus de la festa. Moltes gràcies i molt bon dia.